El cap de setmana als Jardins de Cap-roig començava divendres al vespre amb l'actuació de la cantant nord-americana Anastàcia. Un concert que havia aixecat moltes expectatives després que fos un dels primers programats amb entrades esgotades. La nit va començar amb cançons com Army of Me, Sick and Tired i Stupid Little Things, una posada en escena que ja va provocar les primeres ovacions del públic. El concert formava part de la seva gira europea per recordar els grans èxits de la seva llarga trajectòria, que ara ha recopilat en el seu darrer treball, Ultimate Collection, un espectacle ple d'energia que va deixar sense paraules els més de 2.000 assistents. Té algú que sí, té molta marxa i te fa vibrar, que diuen. Fa, què, 13 anys que l'escoltem. De fet, ens vam conèixer per l'Anastàcia, tu i jo. Vam anar al primer concert que va fer a Barcelona fa 13 o 14 anys, que no ens coneixíem, i llavors vam anar fa 2 o 3 anys, no sé, a Pedralbes, a Barcelona, i ens vam conèixer allà. I a partir d'aquí hem fet juntes Barcelona, Madrid, Sí, sí. Bueno, no es primera vez, pero el tipo de música de Anastasia me gusta mucho. Soy profesora de piano y de verdad me gusta mucho, de verdad, este estilo. Entre el repertori no hi van faltar alguns dels seus grans èxits, com Not That Kind, Best of You o Left Outside Alone, però sense cap mena de dubte un dels moments més emotius va ser amb l'arribada de la cançó You Will Never Walk Alone, un tema que va escriure el 2003 després de patir càncer de mama. És de la nostra època, més o menys, i ens fa recordar d'abans i ens agrada molt. Ho vam veure en persona? Sí. Ens fa il·lusió veure-la. Les més antigues, bueno, que tenen un parell d'anys o 3 o... Des de l'últim disc encara no el tenim per mà, però totes estan molt bé. Està tan ben organitzat tot i tan ben d'això que segur, per poc bé que surti, sempre surt bé. I l'entorn tot és molt maco, no és pas per dir-ho, Vull dir que t'hi sents bé. Vens a un lloc i dius, no vaig a dir concert, és que és com en plan familiar, vull dir, veus gent de totes les edats, però d'una certa edat, una tranquil·litat, un control amb tot, que sembla que no t'hi sents bé, vull dir que no t'has de preocupar per res. Al llarg de tot el concert, la diva del pop va jugar amb la veu, amb la seva banda i també amb el públic, que el va fer partícip de l'espectacle. De fet, durant tota la nit va llançar paraules en espanyol.